hagués estat més fàcil, però costa molt. Està lleig dir-ho perquè és un nebot, però en Rafael amb això està sempre molt receptiu. Bueno, de fet, tu una vegada vas dir, abans que entrenador sóc l'oncle del Rafael. Sí, és que jo, bueno, jo he tingut... jo li tenc una gran estimació, és meu nebot. Aposta, he estat dur. Moltes de vegades amb ell, jo no seria mai dur. Igual de dur amb en Rafael, de lo que deia amb en Rafael, d'amb aquests nins d'aquí, no d'aquest de ses maneres. Per ser dur amb qualcú, jo crec que el primer, li has de tenir una gran estimació, si no, sa duresa no té sentit. Jo he entrat sempre sa duresa com a un mitjà, no com a un fi. Jo entenc que jo no seria mai dur amb una persona que no pugui assumir aquesta duresa. I com que jo el que volia, bàsicament, era el bé d'en Rafael, no just el bé a nivell tenístic, sinó que la gent pogués parlar bé d'ell, doncs jo sí que tenia una preocupació en el que jo podia intervenir, s'exigent també.